Antoni Conejo i de Pena, que és professor d'Història de l'Art Medieval al Departament d'Història de l'Art de la Facultat de Geografia i Història de la Universitat de Barcelona i membre de l'Institut de Recerca en Cultures Medievals. El doctor Conejo es doctora amb el tema de l'arquitectura hospitalària a la Universitat de Barcelona i, per tant, crec que ningú més adient en aquesta ciutat per parlar-nos de l'edifici que tan amablement ens ha allotjat. No m'extenc, cedeixo la paraula al doctor Conejo, que, a més, juntament amb la Teresa Vinyoles, vull recordar això, que hem sentit parlar en la sessió anterior, és l'inspirador de les jornades que estem celebrant aquests tres dies. Cedeixo la paraula a Antoni Conejo. Molt bé, gràcies. I sí que li demanaria al moderador que, com tinc una hora, doncs si d'aquí una hora veu que no he acabat, que em faci un avís. Jo, si no sap greu, em sento una mica enclotat aquí i faré la presentació dempeus. És un costum personal i em sento una mica més còmode a l'hora de fer-ho. Bé, jo el que faré serà parlar-los dels espais d'assistència, és a dir, dels espais en general. Hem vist doncs, diversos punts de vista de com es pot afrontar tot plegat i prioritzarem en aquest cas el que és la qüestió de l'edifici, és a dir, en quins àmbits o quines característiques o quines particularitats podien tenir aquests àmbits. No volia començar sense abans, però, insistir poder en la necessitat de posar en crisi o en dubte el fet de parlar de manera genèrica d'hospital medieval. Tot i que el nom de les jornades és hospitals medievals, sí que com a tenir present que la idea d'hospital medieval ens pot portar erròniament a creure que durant tota l'edat mitjana l'hospital tenia una determinada característica o una determinada funcionalitat. I això és absolutament anacrònic, podríem dir, fruit de les etiquetes a les que estem acostumats a l'hora de classificar tota l'evolució històrica de la nostra societat en antic, medieval i modern. Evidentment, els primers espais assistencials que apareixen en el segle V i VI, per tant, en època alt medieval, no tindran res a veure, especialment pel que ens ocupa ara des del punt de vista arquitectònic, el que trobarem al segle XV. I de la mateixa manera, doncs, allò que trobem ja a la baixa de mitjana sí que permet establir doncs, una certa continuïtat amb el que passarà després. De manera que en la sessió d'avui parlarem més dels hospitals de l'edat mitjana i no a la idea de l'hospital medieval. Un altre dels aspectes que també m'interessaria remarcar és la polifuncionalitat. La polifuncionalitat és de diversos punts de vista, tant d'allò que una determinada sala, com la que estem, podia estar per tant pensada per a diverses activitats, com pel fet que aquella sala en un primer moment podia haver estat prevista, construïda amb un objectiu, però que amb el pas del temps canvia el seu ús. I això encara té més lògica en edificis com el que ens trobem, que fins a pràcticament el 1920 doncs, era hospital, i fins que es traslladen tots els seus serveis i totes les seves estructures cap a l'Hospital de Sant Pau. I un altre punt en el que també intentaré insistir a la lliçó d'avui és el tema del patrimoni. És habitual també llegir la historiografia que els hospitals, com que són pensats per a pobres, etc., i els pobres no tenien res, doncs són conjunts d'una austeritat absoluta en la que sembla que vivien en la indigència, la més marcada indigència. I això és cert que les dificultats econòmiques eren constants, però això no treu de que el patrimoni immoble de l'Hospital de la Santa Creu, per exemple, era un patrimoni immoble immens, fins al punt que a finals del segle XIX era un dels principals propietaris de cases, d'edificis en tota la ciutat de Barcelona.
I també el patrimoni moble. Veurem alguns exemples d'hospitals en el que compten amb obres d'art de primeríssim nivell, per tant, posa també en conflicte aquella afirmació d'espais d'una absoluta austeritat. De manera molt breu, voldria fins i tot anar gairebé a la prehistòria, no en el sentit literal de la paraula, però sí veure alguns exemples d'espais assistencials que doncs fins i tot podem trobar en el món romà. En el món romà apareixen el que s'anomena els valetudinària, prové de la paraula valetudo, salut. Se n'han trobat alguns exemples, alguns conjunts, sempre a nivell arqueològic. Els hi he posat aquí alguns casos, com és el del valetudinarium de Neus, d'Institutil a Anglaterra, el de Svistov a Bulgària. Bé, eren estructures que més o menys doncs, desenvolupaven una forma com la que veiem aquí, un pati central, a l'entorn del qual s'organitzaven una sèrie d'estances, teòricament pensades com a pseudohabitacions adreçades en principi als ferits a la guerra. Ahir es parlava, el doctor Cifuentes, de la importància de la guerra, de restituir el ferit. Si un ferit cau, doncs evidentment perd un actiu aquell exèrcit. Per tant, és necessari restituir-lo, recuperar-lo. Per tant, aquests valetudinària, aquests espais d'assistència, de recuperació del ferit, sobretot s'han localitzat en fortaleses, en forts auxiliars, és a dir, en campaments militars de legionaris. Vull, però, posar en dubte, o si més no, posar-ho de relleu, que l'historiografia més recent dubta, valgui la redundància, que tots els edificis que s'han identificat com a valetudinària realment ho fossin. És a dir, és molt probable que aquesta estructura que canònicament s'ha acceptat com la de gairebé el primer hospital, com aquell que diu, doncs en realitat fossin quarters de soldats, en la que alguna de les sales tenia aquesta funcionalitat d'infermeria. De fet, la identificació de tots els valetudinaris s'ha fet en base a que en una o en dues habitacions d'aquests espais s'han trobat provetes, pinces, objectes que evidentment es poden associar doncs, amb una teòrica cura, però que es poden emprar en qualsevol altra faceta de la vida quotidiana. Fent un salt una mica més endavant, com deien, ja entrant directament en allò que anomenen com a alta de mitjana, és prou conegut el cas que es viu a Mèrida, a la segona meitat del segle VI, quan el bisbe Masona, un bisbe del qual les Vitae Sanctorum Patrum Emeritensium el tillen d'una profusa caritat, funda un xenodòquium. És el terme que s'utilitza en aquest cas en les Vitae Sanctorum del segle... aquest és un text de principi del segle XVII, Xenodòquium, que és la fórmula llatinitzada de la paraula grega xenodokeion, xeno, doncs, que significaria al cap i a la fi estranger. Bé, aquí he posat un text que està extret de les Vitae Sanctorum, el text original està en llatí, aquí he agafat una traducció al castellà posterior del segle XVIII, però és interessant el vocabulari que s'utilitza. Intentem fer abstracció i no traduir totes les paraules del que seria doncs, en el món actual. Para toda suerte de enfermos, esclavos, libres, cristianos o judíos, que tenga muchos médicos, para recoger cuantos enfermos hallasen peregrinos o naturales. És a dir, utilitza tota una terminologia que, interpretada des del moment en què som avui, segle XXI, doncs ens portaria a fer una sèrie de conclusions, però que ens exigeix posar-nos en la mentalitat i després també, insisteixo, això és una traducció del segle XVII, una traducció al castellà del segle XVII, i en la que, evidentment, doncs, la corrupció dels termes doncs, ens porten a fer lectures equívoques del que aparentment això seria doncs, un gran hospital amb metges, etc., cosa que evidentment no era. Un lloc d'acollida per a pelegrins. Pelegrins, estrangers, no pensem el pelegrí que fa el camí a Sant Jaume. La paraula pelegrinus originalment significa el foraster, l'estranger. Val a dir que aquest conjunt s'ha recuperat fa poc, a finals de la dècada dels 80, i passa per ser l'únic edifici de l'època visigòtica no religiós que es conserva a la península ibèrica. Per tant, en aquest sentit, doncs, interessa també remarcar-ho. Continuant una mica endavant, els monestirs també són evidentment els nuclis en els que apareixen alguns d'aquests primigenis espais assistencials.
de molts de vosaltres, de molts de vostès segurament serà coneguda aquesta conegudíssima planta, la planta del monestir ideal de Sant Gal, un esborrany, al cap i a la fi, del que havia de ser això, és a dir, un monestir d'acord amb la regla benedictina, i en aquest document, en la part alta, en la part superior, que ara els hi poso més en gran, tot i que ho giro, ho hem girat 90 graus, doncs hi ha especificades tota una sèrie d'estances, no és que les interpretem o les inventem, sinó que hi ha les inscripcions que ens permeten identificar-ho, i es parla de l'hort pensat per a les plantes medicinals, es parla del cementiri, i es parla de l'infirmàrium, és a dir, de la infermeria dels monjos i la infermeria dels novicis, dues infermeries disposades simètricament al voltant d'un claustre, totes les dependències, per tant, distribuïdes, vertebrades entorn d'aquest claustre, mentre que en els espais centrals, dues capelles, una capella per a l'infermàrium dels monjos, l'altra per a l'infermàrium dels novicis, i al costat, la casa del metge. Insisteixo que no pensem que tots els monestirs tenien aquesta estructura. Això és simplement una visió utòpica, ideal, del que havia de ser un monestir benedictí. Bé, fet aquesta brevíssima i rapidíssima introducció, simplement per posar-nos en matèria, una de les qüestions que l'historiografia recent ha insistit o hi ha posat molt l'accent és en el fet que els espais hospitalaris són llocs per a la cura de l'ànima i la cura del cos. Són diversos estudis, insisteixo, de realització recent, o fins i tot utilitzen aquest terme en els seus títols, és a dir, la medicina de l'ànima, la medicina del cos, associada en aquest cas doncs, també i en part als espais de salut, els espais hospitalaris pensats en aquesta condició. Bé, a l'hora d'estudiar els espais, lògicament les fonts documentals o les fonts de què disposem són extraordinàriament àmplies. Aquí he fet una síntesi que evidentment no les inclou totes, però al marge de l'edifici conservat, el cas que ens ocupa doncs, és prou evident, hi hauríem d'afegir la documentació escrita, que en les seves diverses facetes doncs, ens permet conèixer l'estructura dels edificis a través de les actes fundacionals, a través del que ens diuen les ordinacions, és a dir, les normatives de comportament intern, a través dels llibres d'obra, en els pocs casos que s'hagin conservat, els protocols notarials, bé, etcètera, descripcions, inventaris, tot un seguit de documents que d'una o una altra manera ens permeten intentar, i insisteixo en el verb intentar, perquè l'afirmació absoluta no existeix, intentar reconstruir com devia ser tal o altre edifici en el moment que tocava. També, evidentment, són de gran utilitat tota una sèrie de representacions gràfiques que, sense excloure que tenen un punt d'idealització important, com la que tenen a l'esquerra, però que, en certa mesura, ens permeten o ens ajuden a interpretar una mica com devien ser aquests espais. Per exemple, aquest és un quadre, és una taula molt petita, es conserva al The Wellcome Institute a Londres, és com veuen de finals del segle XVI, del pintor d'origen alemany Adam Alzheimer, i en el qual es veu una escena molt característica com a Santa Elisabet visitant el Santa Elisabet d'Hongria, la qual una de les virtuts que se li pressuposa és que visitava els malalts. Bé, visita els malalts en un espai assistencial, ergo, en aquest cas, en un hospital. Veiem els llits, alineats tots al costat de la paret, una finestra que a més es pot obrir, són finestres practicables per poder afavorir en determinats moments doncs, que entri l'aire, si fa calor, o per ventilar, o tancar-la en el cas de que faci una mica de fred. Un quadre de contingut religiós al capçal del llit, la curació de l'ànima, sempre present. Hi ha una màxima que es repeteix en pràcticament tots els hospitals, el binomi, sala d'assistència i capella. De manera que aquí fins i tot podem veure la Mare de Déu amb el nen, amb el seu dosseret, presidint aquesta sala. Fins i tot avui, tant ahir com avui, s'ha parlat de Francesc Eiximenis. I Francesc Eiximenis deia, entre moltíssimes coses, però deia que el malalt tenia l'obligació de vetllar per curar-se. És a dir, que havia de pregar, havia de demanar ajut diví per a poder guarir-se. D'aquí sempre la presència, entre altres casos, d'aquesta idea o aquesta conjunció de la qüestió
més corporal, podríem dir, més assistencial a l'aspecte més espiritual. Detalls també molt interessants que anirem retrobant com aquests cortinatges. Avui dia, especialment els que vingueu de mala visita de l'hospital, veureu les sales de l'actual biblioteca completament diàfanes, simplement ocupades pels llibres. Originalment això no era així, eren espais compartimentats, els documents així es fan preveure, mitjançant cortinatges, estructures de fusta, cancells, etc. Per tant, no ens quedem tampoc amb aquesta idea d'un àmbit completament diàfan. Bé, a l'hora de parlar d'aquests espais hospitalaris, d'aquests espais assistencials, possiblement la millor fotografia, o almenys que és el meu parer, del que devia ser la vida frenètica en un hospital, es l'ofereix aquest extraordinari fresc. Ahir ens en parlava la professora Causarano, el trobem a l'Hospital de la Scala de Siena, en concret a la sala del Pellegrinaggio, i és una radiografia. Però una radiografia que primer ens permet conèixer l'ambient, com ara veurem, però també fins i tot el procés de funcionament. I quan això es casa, és a dir, es lliga amb la documentació, i es troben punts notables. En primer terme, per exemple, veiem el ferit, amb un tall a la cama prou important, que està sagnant. Està rebent l'assistència de dos servents. L'organització de l'Hospital de la Scala de Siena era pseudomonàstica, amb un cap que era el rector i la resta de servents anomenats frati, és a dir, anomenats frares, germans. Doncs bé, els dos germans que estan, un li aixuga els peus. La idea de relacionar-lo amb el rentament dels peus hi afegeix una connotació fins i tot de misericòrdia, fins i tot associada a les Sagrades Escritures, la lliçó del mandatum, és a dir, el netejar els peus, el moment en què Crist neteja els peus als apòstols. No deixa de ser una recreació de tot plegat. Doncs bé, tenim els dos servents, un li està tapant perquè deu tenir fred, està sense roba, i aquí al costat el cirurgià. I dic cirurgià perquè no ho veureu, perquè a la mà porta les dues pinces ja per començar a fer la sutura. És a dir, no s'aprecia la imatge, hauríem de fer un zoom molt gran, però porta les pinces per començar a fer la sutura. Al darrere, el rector, la màxima autoritat de l'hospital, veient com funciona tot. I al darrere del rector, la resta de servents, tots amb el seu capell de color negre. Més detalls interessants i fins i tot quotidians. Un que està acomodant el coixí perquè el proper malalt que arribi doncs el trobi ben posadet. O aquest altre que acaba d'arribar, fixeu-vos, famolenc, amb cara de patiment, el qual o l'estan acomodant o l'estan alçant. I per comprovar quin és el seu estat, li estan preguntant a veure què et passa, com et trobes. I al costat un metge, el qual no s'apreciarà massa bé, però porta un recipient de vidre i està observant l'orina. Bueno, l'observació visual de l'orina era un procediment que s'utilitzava per intentar intuir tot plegat. Gossos i gats, i fins i tot el detall del malalt moribund al qual li estan fent l'extrema unció, o els que estan duent ja un ataúd d'algú que ha mort. Bé, tot plegat, a les ordinacions, per exemple, de l'Hospital de Santa Maria Nova de Firenze, de Florència, s'explica tot el procés de com el malalt era acollit. Quan arribava a l'hospital se li deia aquest passe, com et trobes, se'l situava en un primer espai una mica per fer una primera avaluació del que li podia succeir. A partir d'aquí el metge decidia si anava a aquesta sala o en una altra. En el cas de l'Hospital de la Santa Creu sempre es distribueixen per sales. Se feia un inventari de tot el que portava, roba, diners, les seues propietats, perquè si moria en l'hospital, i això aquí a Barcelona és molt evident, si moria en l'hospital i no tenia descendència, totes les seves propietats passaven a l'hospital. Bé, una vegada estava situat, sabia, insisteixo que això és comú en diverses ordinacions. En el cas de l'hospital, agafar les ordinacions de l'Hospital de Santa Maria Nova de Florència, es pot establir un cert paral·lelisme al que ens ofereix aquesta imatge. Una vegada allí es distribuïen. Per tant, bé, no deixa de ser, sembla, l'espai d'arribada. Al darrere, una gran sala longitudinal, una gran sala oberta, novament finestres obertes, finestres permeten l'entrada de la llum, i un cancell, sembla de ferro, per aquesta diafanitat, que fins i tot a la documentació de l'Hospital de la Scala, doncs, en algun cas s'al·ludeix a aquesta presència de cancells de ferro que separaven els diversos àmbits.
Bé, una de les característiques que en certa mesura acabem de veure la metge anterior i que esdevé, podríem dir, habitual en la major, part dels hospitals, és que tots opten per un, o la majoria opten per un tipus d'estructura de crear una gran sala longitudinal, una gran crugia, una gran quadra. Allò que ahir ens parlàvem que a Itàlia se li diu pellegrinaio, de forma genèrica, i que aquí normalment la documentació de l'època s'utilitza el terme quadra, com a mínim és la que sempre en el cas de l'Hospital de la Santa Creu. No es diu la nau D, sinó la quadra D, la crugia, de, si ho haguéssim de posar. Bé, els passo aquesta imatge perquè correspon a l'Hotel Dieu, la Casa de Déu, terme que s'utilitza en el món francès per referir-se als hospitals, l'Hotel Dieu de Notre-Dame de Fontenilles a Tonnerre. I és un conjunt extraordinàriament interessant perquè es conserva el document fundacional datat a l'any 1293 a càrrec de Margarida de Borgonya, no era una qualsevol, entre altres coses era cunyada del rei Lluís IX de França, de Sant Lluís, tot i que ja feia alguns dies que estava mort, però per tant pertany a la reialesa, i es conserva tota la documentació, és a dir, l'acte fundacional. I és un document molt interessant perquè normalment les actes fundacionals allò que prioritza és com garantir el sosteniment econòmic de l'edifici. I en aquest cas, a més d'això, explica o dona tota una sèrie de pautes de com ha de ser l'edifici, de quines parts ha de tenir, no quina estructura exacta, però sí de quines parts ha de tenir. Parla, evidentment, de la sala, que és aquesta que tenim aquí ampliada, és a dir, la sala assistencial, l'Hotel Dieu, l'hospital en si mateix. Però també diu que al costat s'ha de construir la seva residència, el seu castell. Ella vol viure al costat de l'hospital. Se crea aquest binomi gairebé assistencial i buscant l'hospital com un vehicle de prestigi d'ella i per remarcar el seu prestigi i vol viure al costat. També ens diu que s'han de fer espais, edificis de servei, un cementiri. Bé, són tota una sèrie d'elements que apareixen en l'acte fundacional. Si a tot això afegim, que a més envoltant tota l'estructura de l'hospital i passava el riu Armançon, també es busca el fet de construir l'hospital al costat del riu. No és gratuït. Una de les grans preocupacions, els malalts, evidentment, com qualsevol humà, doncs, perdona l'expressió, fa pipí i caca. Vull dir, llavors s'ha de fer tota l'evacuació de les aigües residuals. Si estàs a prop d'un curs d'aigua, permet l'evacuació ràpida i a més la captació del propi líquid per al propi funcionament de l'espai. Bé, fins i tot un detall interessant, que també apareix documentat, la presència d'un rentador. Ahir es comentava en la taula rodona que algun estudi ha posat l'accent en la importància de les bugaderes. Efectivament, ha d'estar ben neta la roba, ha d'estar ben neta tots aquests elements. Bé, l'Hospital de Notre-Dame de Fontenilles, aquí tornen a veure la planta, aquí tenien la visió panoràmica, és un edifici interessantíssim, es troba a la Borgonya, interessantíssim arquitectònicament parlant. Avui dia té aquesta aparença, torno a dir, oblidem-nos d'això, aquesta diafanitat, tot això estava compartimentat, ara veurem com. Veiem tot un seguit de finestres altes, per tal d'afavorir l'entrada de la llum, fonamental, una coberta en fusta, que contrasta, després ho veurem una mica més ampliat, amb la coberta en pedra de la capçalera. La capçalera al fons, la capçalera com si fos la capçalera d'una església, no d'un hospital. Tornem a tenir aquest binomi, la sala assistencial i la capella al fons. El malalt, el pobre, el que era assistit en aquest espai, des del llit estant, podia tenir contemplació directa amb la capella. Altra vegada l'obligació de pregar per tal de guarir-se. En aquest cas, a més, ja des de finals del segle XIX, Violet Ledic, que segurament tots els hi sona, va fer una proposta de com devia estar organitzada aquesta sala, que ara veiem buida, però que generalment no ho està. I en base en part a la presència d'aquests forats. Aquí veiem uns foradets que es repeteixen en el mur septentrional i en el mur meridional, és a dir, tots disposats, un al costat de l'altre. Bé, la proposta que va fer Violet Ledic és aquesta, que és la que a més s'ha reproduït en tantes ocasions i que avui dia doncs, en general la historiografia accepta i que ho converteix en una solució excepcional o única en el sentit que fins allà on jo sé doncs, no s'hi ha trobat cap altre paral·lelisme. És a dir, l'existència d'una galeria elevada de fusta que passava arran de les finestres,
Per això les finestres es col·loquen el més a dalt possible, per tal d'afavorir la col·locació d'aquesta galeria. És una galeria de comunicació. A més, aquesta galeria, en aquest extrem, tenia una porta que accedia directament a la residència de Margarida de Borgonya. Per tant, Margarida de Borgonya doncs, podia directament des de casa seva accedir, tenir accés doncs, a la galeria. Però a més, la funcionalitat que devia tenir era doble. D'una banda, permetre la manipulació de les finestres, que com hem vist abans es podien obrir o tancar, les imatges que els he passat abans, però a més servir d'exercici de control, dels llits que aquí ja pot ser en una imatge un tant, fins a cert punt un tant idealitzada o no, jo l'he dit col·loque doncs, en aquests compartiments individuals. No individuals, individuals en el sentit de que sigui, de que garanteixen una certa, privacitat, però el concepte del llit individual també és un concepte que hem de posar en crisi. No sols perquè ens ho digui aquesta imatge, conegudíssima, que a més ja s'ha utilitzat en diverses ocasions en, en aquestes sessions, sinó perquè els documents ens en parlen. Ahir ens ho deia la professora Causarano també, el pelegrinatge de les dones, de Santa Maria de l'Escala, en un moment donat amb aquells nínxols que ens mostrava. Els nínxols ens determinen en certa mesura el número de llits, però és que en algunes sales augmentaven, si primer hi havia 40 nínxols, en un moment donat en fan més perquè en càpiguin 60 llits i després encara més. Vull dir que sempre estem parlant d'espais vius, això sí que és molt important tenir en compte. L'hospital no és un espai mort, una església, perquè ens entenguem, és un espai mort. S'hi poden ampliar, evidentment, fer-hi capelles noves, etc. Però l'altar normalment està sempre on ha d'estar. En l'hospital el canvi i la transformació de les funcions és una, nota doncs, dominant i, constant. Bé, en altres hospitals, en els que, a diferència del que hem vist de Tonnerre, on hi havia doncs, aquella nau única, que és, insisteixo, el model característic, és el que en certa mesura trobem aquí també a la, Santa Creu, hi ha també aquells hospitals que doncs, en certa mesura adopten models inspirats en certa mesura a l'arquitectura religiosa, com és el cas de l'hotel de l'hospital, en aquest cas s'opta per l'altra fórmula francesa, no de hotel dia sinó hospital, que és com apareix a la documentació de l'època, l'hospital de Saint-Jean. Un hospital curiós perquè a més, des del punt de vista de la seva fundació, té a veure amb la mort de Sant Tomàs, Becket, perquè instiga una mica la seva construcció Enric de Plantagenet per expiar una mica la seva culpa per haver fet assassinar a Tomàs Becket. Bé, estem en una cronologia posterior al 1175, en l'actualitat l'edifici s'utilitza com a museu de tapissos contemporanis, però aquí tenim imatges, són imatges antigues, evidentment, en la que altra vegada veiem aquesta organització. Si abans, en el de Tonnerre, els llits estaven col·locats a tocar de les parets, en aquest cas és una proposta, per tant no és una realitat absoluta el que veiem aquí, és que els llits s'organitzaven al voltant de les columnes que configuren aquesta triple ordenació de, de les tres naus separades entre si mitjançant columnes. De manera que tindríem els murs perimetrals estarien lliures, serien els espais de circulació del servei de, de la gent que treballava, vetllava, habitava a l'hospital. No hi retrobem aquella idea de la galeria de control, de la galeria alta que veiem, abans. Bé, un altre edifici, encara estem en aquest mar dels segles XII-XIII, aquí a principi del segle XIII, és una infermeria. Si el que hem vist abans de Tonnerre està vinculat, tot i que és un microcosmos, podríem dir, però està vinculat a un espai urbà, o el de Sant Jean d'Anguers també està vinculat en certa mesura doncs, a un entorn urbà, aquí parlem d'una estructura vinculada a un monestir, el monestir a l'abadia d'Euscam, a la Picardie, a la Picardia francesa. És un monestir, aquí veu una mica una reconstrucció ideal de com era tot plegat, perquè del monestir no en queda pràcticament res, està tot en runes, a excepció de la infermeria. La infermeria que, dintre de la tradició popular, ha pervingut el nom de Sal dels Morts, Sala dels Morts. Una mica aquella visió anacrònica de la que ens en parlava també la doctora Huguet, de
en el que s'ha alimentat la idea a vegades dels hospitals com a avantsala de la mort, un concepte que avui dia està completament en crisi. Bé, el cas pel que el monestir s'ha perdut i en canvi la infermeria es conserva és perquè en un moment donat es va convertir en església parroquial i per tant deixa de fer la seva funció assistencial per esdevenir doncs, una església. Bé, el que és important remarcar, per això ho he utilitzat, és altra vegada a propòsit de l'organització dels llits. Torno a dir, la veritat absoluta no la tenim. I una mostra bastant clara és aquesta organització, aquesta triple proposta feta per investigadors diferents de com es devien col·locar els llits d'Ous Camps. Opcions en les que parteixen de llits dobles d'una certa grandària, llits més petits que per tant permeten implementar o multiplicar el número, ja sigui enganxats a aquestes columnes, com vèiem abans els agents d'enguers, i també aprofitant els murs laterals. De fet, altra vegada, passo un moment enrere, aquí veiem aquest ritme tan interessant del mur de la façana exterior d'Ous Camps, on veiem doncs, una seqüència regular de finestres, rosetons, finestres, i en la part inferior tres finestres molt petites. Bé, aquesta presència d'aquestes tres finestres és la que permetia interpretar la col·locació possiblement d'un llit per a cada finestra, és a dir, amb entrada de llum directa en cada cas. Bé, com deia, s'han fet diverses propostes a propòsit de com es devien organitzar els llits, però cal anar amb cura perquè no tenim les miniatures, les imatges que poden consultar, com les que us he mostrat, doncs, tenen un punt d'idealització i, per tant, doncs, no tenim cap fotografia de l'època. No? Però, per exemple, si tornem a la planta de Sant Gal, a la planta ideal de Sant Gal del 820, i veiem el dormitori, evidentment no és la infermeria, però podem veure, en aquest cas, l'organització dels llits. Completament diferent, encaixats uns amb els altres, pràcticament, formant L's i angles rectes per permetre la màxima quantitat de llits. Aquest és un fenomen que lògicament va associat dintre d'un espai hospitalari a la demanda. No és el mateix doncs, un determinat moment en el que el nombre d'ingressos és el que és a cronologies posteriors. En el cas de l'Hospital de la Santa Creu també es veu bastant clarament. A través de la sèrie de llibres d'entrades de malalts doncs, es pot fer una mica el recompte del nombre d'ingressos que hi havia diàriament, setmanalment, mensualment, en un o altre espai de l'hospital. I per tant, en funció del nombre d'ingressos, un es pot fer una idea de quants llits hi havia en cada quadre, en cada espai. I en funció del nombre de llits, doncs, convé buscar una forma, lògicament, d'organització que segurament intentava seguir un ordre, però que podia ser fins a cert punt aleatori. Bé, un altre conjunt, que en aquest sentit també va molt bé, és molt i extraordinàriament interessant, és l'Hospital Sint-Jan, l'Hospital de Sant Joan de Bruges, i és un conjunt que ha estat estudiat de manera molt parcial, injustament estudiat de manera molt parcial, perquè, sens dubte, és un dels centres, des del punt de vista institucional i des del punt de vista arquitectònic, més interessants d'aquesta arquitectura hospitalària dels hospitals fundats a l'edat mitjana, perquè ens entenguem. També, com es pot intuir una mica a partir d'aquesta planta, fruit de diversos moments, de diverses addicions i afegitons al llarg del temps. Novament tenim una imatge utòpica, idealitzada, en aquest cas d'un pintor neerlandès, com podria ser en Jan Verblok, en el que ens ofereix una imatge interior d'aquest hospital. És evident que és aquest hospital, no hi ha dubte. Fixeu-vos l'aspecte buit. Avui dia aquest hospital està destinat al Museu Hans Memling, és a dir, és on està la col·lecció més important del pintor Hans Memling. Aquí és abans de que se col·loqués la col·lecció, però podem veure aquest ritme d'arcs apuntats, sempre amb coberta de fusta, i columnes isolades que suporten la biga de fusta. És a dir, hi ha una alternança d'arcs apuntats, columnes, arcs apuntats, pilars, en aquest cas, que és el que veiem en la imatge real de l'espai. Per tant, no és una visió idealitzada de l'espai, sinó la real. El que sí que pot generar en idealització, sens dubte, és tota aquesta vida frenètica que podem veure en l'interior de l'hospital. Bé, sigui com sigui, aquí hi ha un altre tema molt interessant, i és que
poder, gairebé millor que en qualsevol altre hospital, es veu el binomi sala d'assistència capella, allò que dèiem abans. Perquè en aquest cas la capella, que és això d'aquí, queda integrada com si fos una església autònoma, pròpiament dintre del propi espai assistencial. Ja no és un retaule, un altar que col·loquem al fondo, en certa mesura com he vist a Toner, sinó una autèntica església organitzada mitjançant murs dintre de l'espai assistencial. Val? Per tant, és un detall important. I l'altre, que hi torno a insistir, és la proximitat d'un curs d'aigua. El curs d'aigua, Bruges és una ciutat amb canals, i no sé si algú hi ha estat, però ho recordarà així, sens dubte, i aquesta proximitat de l'aigua doncs permet una facilitat a l'hora d'evacuar i d'expulsar aigües residuals i també per a captar l'aigua doncs, per a l'ús diari de l'hospital. Aquest és un dels aspectes fonamentals i que en alguns hospitals està resolt i en altres hospitals no està resolt concretat. I un seria en certa mesura aquest, és a dir, l'Hospital de la Santa Creu, l'aigua corrent arriba al principi del segle XVI, sabem que aquí al costat hi passava una riera, el carrer actual Riera Alta es diu així perquè hi havia una riereta, que per tant segurament el curs d'aigua que es podia utilitzar, però tot el sistema que podia tenir l'edifici per a l'evacuació d'aquestes aigües residuals, canals interns, etc., doncs no està massa clar com devia funcionar. Bé, ara hi tornarem amb aquest tema a propòsit del funcionament intern d'aquests conjunts. I ho farem a través d'un dels grans projectes hospitalaris. Bé, el que deia una mica al principi, si hem de ser puristes, doncs, i aquí hi hagués un historiador de l'art del Renaixement, em diria que això és un hospital del Renaixement, per tant no toca. Si hem de ser puristes en el sentit de l'organització, de l'etiquetació i de la categorització per èpoques al llarg de la història. Obviem, com ja hem dit al principi, aquesta categoria, perquè tot i que la cronologia ens obliga a això, però bé, ja hem dit que és absolutament il·lògic doncs, emprar aquest tipus de termes, almenys per als hospitals que estem veient en aquesta lliçó. Bé, aquest és l'Ospedale Maggiore de Milà, l'hospedal gran, també anomenat Ca Granda, en aquesta vista aèria. Bé, és tot, per als que no el coneguin, l'hospital és tot això, amb una organització interessantíssima i, a més, extraordinàriament suggestiva, com és la disposició de dos creus gregues, és a dir, les diverses dependències de l'hospital s'organitzen en aquestes dues creus gregues, configurant un gran pati en l'espai central. Bé, el disseny, la concepció d'aquest grandíssim hospital es deu a Antonio Berlino, més conegut amb el nom d'Il Filarete, el qual, per encàrrec del duc de Milà, Francesco Sforza, va fer un text, el Trattato di Architettura, en el que explicava o intentava teoritzar sobre com havia de ser una ciutat ideal. La ciutat, el promotor es deia Francesco Sforza, aquesta ciutat ideal es deia Sforzinda, està clar l'originalitat del nom. I molts dels espais, molts dels edificis que queden explicats en termes de disseny, de projecte en aquest tractat, són edificis que formen part de la ciutat de Milà, un dels quals l'Ospedale Maggiore. Val a dir que és com el text és com una mena de metàfora, és un conte alegòric, en el que Sforza, el duc Sforza va caminant, es troba amb Filarete, mantenen un diàleg, vull dir que hi ha una part de fantasia, hi ha una part de realitat, hi ha una part que es correspon amb la realitat i hi ha una part doncs, que és més prescindible. Bé, pel que fa referència a l'Ospedale Maggiore, hi ha una sèrie de dades molt interessants. I abans de començar amb les dades que diu el tractat, vull anar una mica enrere. L'any 1401 és el mateix any en el que es funda l'Hospital de la Santa Creu, l'any 1401, solo dir per situar-nos en el temps, el duc de Milà, Gian Galeozzo Visconti, fa una proposta per a la reorganització de la xarxa assistencial, de la xarxa hospitalària de Milà. I la seva intenció era reduir-los, és a dir, unificar-los en un únic hospital. Estaven dispersos per la ciutat i la idea era unificar-los. Sigui pel que sigui, no se'n surt. És a dir, aquesta iniciativa no arriba a bon port, perquè no hi ha diners,
per què no es posen d'acord els administradors dels altres hospitals si els hi tanquen la barraca, es queden sense privilegis. És a dir, són molts arguments els que poden abocar al fracàs en una iniciativa d'aquest tipus. Bé, uns anys després, el 1456, el duc Francesco Sforza, del que parlàvem fa un moment, torna a replantejar la mateixa idea, refusionar, o fusionar, millor dit, els hospitals de la ciutat. I ara sí que se'n surt. Es fusionen 16 hospitals de Milà per formar i per constituir l'Ospedale Maggiore. Una vegada que ha fet això, es col·loca la primera pedra, oficial, el mateix 1456, i poc després és quan surt el Tractat d'Arquitectura. I en el Tractat d'Arquitectura el que fa Filaret és explicar-nos el projecte d'aquest hospital. I hi ha dues coses interessants de les que diu. La primera és que Sforza li diu a Filaret: ja has anat a mirar l'Hospital de Siena i l'Hospital de Florència? És un exemple clar de dir, vés-te'ls a mirar, a veure com són, i llavors venim. Efectivament ho fa, però llavors, aquí ho diu, en prima mi domandò, li va preguntar a Filarete, si jo avevo veduto, si havia vist quello di Firenze o di Siena, i si mi recordava, és a dir, si me'n recordava de com estaven. Però, després, purparendo a lui, però semblava que el mateix Sforza no li havia acabat d'agradar, no semblava que els models de Siena i Florència li anés bé, volia que, en realitat, tal com apareix aquí, io ti comendo que tu abbi fatto meglio, que facis meglio, fer-lo d'aquesta manera. És a dir, una manera alternativa a la de Siena i Florència. A me mi piace in questa forma, que no veiem, però que in questa forma es refereix al que hi ha aquí. És molt interessant el detall per dos motius. Primer, aquest buscar un referent en un altre conjunt. Van a veure'l i no els hi funciona. Això té una certa gràcia, però és que també podem aplicar-ho aquí, perquè aquí a Barcelona es conserva una descripció de l'Hospital de Siena de finals del segle XIV. L'Hospital de Barcelona, l'Hospital de la Santa Creu, fruit de la reunió, de la fusió, de la reducció dels diversos hospitals de la ciutat, té lloc el 1401. També havien anat a buscar models a fora, que tampoc no els hi va servir, perquè el model de Siena aquí era inaplicable. Però sí que és interessant aquesta circulació d'informes, de memòries d'altres hospitals que podien servir d'una o una altra manera com a font d'inspiració en un moment donat o com a font de no inspiració per a un determinat conjunt. Bé, allò interessant també és, insisteixo, que aquesta és la proposta que ens en fa Filarete. El que hem vist abans en alt, en aquella visió aèria, i aquí en la imatge extreta directament del seu tractat. Fixeu-vos, quin és l'esquema, aquestes dues creus. I ara us ensenyo l'Hospital de Florència, la planta de l'Hospital de Florència. Clar, direu, doncs sí, sí que s'inspiró, perquè l'Hospital de Florència té una planta de creu. Per tant, diem sí. Sí, però això és una trampa, però això us ha posat els colors. Al segle XIV, l'Hospital de Santa Maria Nova tenia una forma en L. L'objectiu era fer una L, l'objectiu era tancar-la per aquí, és a dir, era continuar aquesta estructura i per tant fer un esquema quadrangular, no ho sabem, no hi ha prou elements. Hi ha autors que es decanten a que des d'un primer moment l'Hospital de Florència ja plantejava una creu. Hi ha la majoria d'autors que descarten aquesta opció. A principi del XV se li afegeix aquesta nau, per tant, adopta una forma en T. Aquest és l'hospital que veuen. És a dir, l'hospital que veu els emissaris de Filarete és un hospital en forma en T, no un hospital en forma en creu. I a principi del XVI és quan ja se li dona la definitiva forma en creu. Per tant, no és aquí on cal anar a buscar el model. Hi ha altres hospitals anteriors al de Milà que presenten una creu, Màntua, Pavia, pocs anys abans. Segurament això els hi va anar bé com un referent, però la idea d'agafar la planta de creu la van prendre d'un altre lloc. El mateix, si mirem la planta de l'Hospital de la Scala de Siena, tornem a veure estructures que es col·loquen més o menys en T, però no hi ha una creu. A més, ahir ja ens va explicar la professora Causarano tota la dificultat i la complexitat que implica interpretar això, un edifici que es comença a finals del segle XI i que es va augmentant, engrandint, a mesura de les necessitats i guanyant terreny sempre cap a aquell avall que ens explicava ahir, aquell fossar, el fosso di San Anzano, aquell fosar cap al qual mirava sempre l'hospital. Bé, tornem al de Milà, insisteixo, a partir d'aquell esquema, aquell projecte que hem vist abans,
I tot i que Filarete fa aquell disseny, no es fa en vida, no es fa tot. Aquest és un detall bastant clar. D'aquelles dues creus que hem vist abans, d'aquelles dues estructures, sols s'arriba a fer la de l'esquerra, en època moderna, podríem dir. Aquí veiem un detall d'un gravat del 1573 on es veu l'hospital amb la creu simplement iniciada, ni tan sols tancada, i novament molt important, el curs d'aigua. Avui dia tot això està canviat, està alterat per la organització urbanística actual de Milà, però generalment sí que hi havia el curs d'aigua, fins i tot amb un atracador, per a barques, doncs per a portar material, segurament alguna de les tesis que aquest atracador s'utilitzava precisament per això, per a deixar-hi els materials de construcció del propi hospital. Ja, en canvi, insisteixo, l'única creu, el dibuix que hem vist abans correspondria a això, la creu de la dreta es farà molt més tardanament, al segle XVII. És a dir, que aquella vista aèria que us he mostrat, doncs una vista aèria que es basa en el projecte de Filarete, però que és fruit d'una llarga tradició constructiva. L'altra cosa important a tenir en compte del tractat de Filarete, al marge del detall que hem comentat a propòsit de la recerca d'informes, de models, d'altres hospitals, és el fet que, tot i que es tractava d'un projecte extraordinàriament novedós, que era conegut, ho he dit, abans de Milà, hospitals de Màntua i Pavia ja havien desenvolupat aquesta forma en creu, però tot i que era relativament conegut, era extraordinàriament modern. I era, aparentment, com a historiadors de l'arquitectura, hauríem d'esperar que en el tractat de Filarete ens expliqués per què ha optat pel model en creu i no per un altre. Si els hospitals fins ara els hem vist que bàsicament són naus longitudinals, etc., per què ell opta per aquesta fórmula? No ens ho diu. No diu ni una sola línia de per què una planta en creu. Ho explica, però no justifica. I, en canvi, la major part del tot el seu text es dedica a dir com s'han d'evacuar les aigües residuals, com s'ha de garantir la circulació de l'aire, què s'ha de fer per evitar les masolors. Pensem en les masolors. Gent malalta, que sue, que està en un espai, les brases que cremen i que per tant doncs, deixen anar fum. És a dir, el caldo que hi havia en un hospital era important. Per tant, això és el que realment li preocupa a Filarete. No tant el fet de fer aquestes naus. D'acord amb les teories aeristes de l'època, és a dir, en els que s'insistia que el més important era fer crugies molt altes, en el cas de Milà són de 11 metres d'alçada aproximadament, s'insistia en el fet de fer crugies molt altes per afavorir la circulació de l'aire, que d'aquesta manera doncs, les males olors doncs, pujaven cap a dalt. Bé, hi havia tota una sèrie de teories que després doncs, han estat absolutament posades en crisi, però que en qualsevol cas eren les que circulaven. El mateix Leon Battista Alberti, en el seu tractat d'arquitectura, insisteix en aquest detall, que el més important d'un hospital és que estigui sanejat. Allà ens en parlaven també a la taula rodona. És un espai de salut, i com a espai de salut ha de tenir unes condicions higièniques i sanitàries mínimes. Això no és sinònim de que sigui un espai pensat exclusivament per al guariment del que hi és a l'interior. Bé, aquí tenim una secció d'una de les crugies de l'hospital de Milà en el que es veu com, igual que hem vist abans, els llits es devien col·locar a tocar dels murs, com veiem aquí. Però és que darrere dels murs hi havia un passadís, hi havia un corredor, no era a l'exterior. Hi havia un corredor que estava pensat, entre altres coses, perquè circulés l'aire i perquè, a més, també al cap del llit, fixem-nos, hi havia uns canals, uns tubs de ceràmica encrostats dintre del mur. Això, com que l'hospital va quedar molt matxacat a la Segona Guerra Mundial, es van poder localitzar, es van poder veure, i que permetien, des d'aquí mateix, hi havia una porteta, com una mica s'intueix aquí, s'aixecava, llançaven el pipí, llançaven totes les seues deixalles, queia per aquest tub i anava doncs, a un pou mort. Com que estem a prop de l'aigua, ja ho hem dit abans, doncs, en aquest sentit l'evacuació. És molt important insistir en això. Això és el que li diu, en aquesta manera literària d'escriure. Dà-me un poc a entendre, és a dir, explica'm una mica, li demana Francesco Sforza a Filarete, dà-me un poc a entendre questi destri, aquestes deixalles, com estan, que siano comodi, què se'n fa perquè els malalts estiguin còmodes. Em sembla prou rellevant el fet d'insistir en que el que li interessa és això, no si fem una creu o no la fem. Això, al cap i a la fi, doncs, es dona per segur. Posteriorment, per exemple, es guarda, es conserva a l'Arquivio d'Estato de l'Ospedale Maggiore de Milano, es conserva un document, aquest, en el que es dibuixen
les dues creus. Però no són les dues creus. És el sistema de canals d'aigua, com entrava, es captava l'aigua d'aquell curs que hem vist abans, un circuit en el que circulava i després es tornava a boca fora. Per tant, s'insisteix en aquesta idea de la higienització, de la salubritat de l'espai, que és el que m'interessa remarcar. Val a dir, però, que el model de la planta en creu iniciat a Pavia i Màntua, continuat de manera monumental i de forma prototípica, podríem dir, a Milà, va seduir de manera extraordinària tants i tants arquitectes, especialment al principi del segle XVI, i va ser motiu d'imitació. Especialment a la península Ibèrica va ser molt rellevant. Granada, Santiago de Compostela, València, al qual pertany aquesta imatge, l'Hospital General de València, situat a dintre de les muralles però als afores de la ciutat, doncs definia aquesta planta en creu, que en definitiva sí, aquí sí que ja s'interpreta com el model, podríem dir, modern, renaixentista, del que havia de ser doncs, un hospital. Bé, l'altre aspecte que volia remarcar és el que té a veure amb el patrimoni, com deia al principi de la lliçó. Aquesta imatge dels hospitals austers, jo he llegit moltes vegades, fa temps, clar, les naus de l'Hospital de la Santa Creu són així perquè intenta recordar fins i tot l'esperit de l'austeritat del Cister, etc. Bé, possiblement sí, però possiblement el que prioritzava era el que dèiem abans, és a dir, s'inspira en el Cister, s'inspira en el model d'arquitectura monàstica, potser sí, no dic que no hagi de ser així. Però si a lo millor no hagués existit aquesta arquitectura monàstica prèvia, poder també s'hagués optat per aquesta solució arquitectònica, perquè és el que permet fer amb una rapidesa de temps i amb una certa economia espais molt alts, amb aquesta idea de l'aire, etc., que comentàvem fa un moment. Però independentment d'això, això dona peu a insistir en la idea de l'austeritat dels hospitals, especialment la literatura hospitalària catalana, perquè en certa mesura l'arquitectura meridional és una arquitectura austera. Evidentment, si comparem la catedral Santa Maria del Mar amb Notre-Dame de París, no tenen res a veure. Són conceptes diferents. Tota l'arquitectura meridional és diferent. L'arquitectura civil igual. No vulguem establir aquesta idea que perquè és civil un hospital és més auster. Anem a veure l'Ajuntament de Bruges o l'Ajuntament de Brussel·les i diguem si és auster ser un edifici civil. I no té res a veure amb l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, aquesta idea de l'austeritat cal, evidentment, posar-la en crisi. I posar-la en crisi en el sentit que els hospitals estan pensats per a qui són, però això no explica o no implica que forçosament hagin de ser espais austers. En el cas d'Itàlia és innegable. En el cas d'Itàlia especialment és molt significatiu. Torno a mostrar, doncs, per exemple, la sala del pelegrinatge de l'Hospital de la Scala de Siena, resolta doncs, amb una única crugia, amb una única sala. Ahir ens mostraven una imatge on encara es veien els llits, sota de tot aquest cicle de frescos, que al marge del que els he ensenyat abans, ens explica tota la llegenda fundacional, mitjançant pintures, sempre de mitjan del 15, tota la llegenda fundacional de l'hospital, la rebuda de privilegis, com eren alletats els nens, aquestes dides de les que ens acaben de parlar, hi ha una imatge fantàstica amb les dides alletant aquests nens que eren abandonats a l'hospital, etc. És a dir, és sens dubte el cicle iconogràfic més interessant per conèixer el que devia ser, intueixo jo, l'interior d'un hospital. Bé, en aquest sentit he fet una tria de simplement d'alguns elogis, i aquest és un element important. Especialment en els entorns urbans. Ara no recordo qui ho deia en la taula rodona, però s'insistia en la idea que la medicina és un bé públic, és bona i que per tant doncs, esdevé doncs, una qüestió de la vida quotidiana. Doncs bé, en els entorns urbans els hospitals arribaran a ser motiu d'orgull. Els hospitals són un espai que serveixen per al que serveixen, però també són un espai de control. Els nens expòsits, imagineu-vos abandonats en qualsevol racó de la ciutat, quin desastre, tenim un lloc en aquest sentit de control de tots aquests nens, per tant és un espai de control de primeríssim ordre i el seu bon funcionament és un exemple de bon govern, de bona gestió de la ciutat, és un motiu d'orgull.
Els he posat cronològicament. Hospital de la Santa Creu de Barcelona, 1417, es diu llum, noblesa, ornament, laó, glòria, amplitud d'aquesta ciutat. Abans també s'hi ha fet referència. Leon Battista Alberti, en el seu de Redificatòria, parla de hospitalia incredibili, hospitals increïbles, a propòsit sobretot de la xarxa hospitalària toscana. A la mateixa Florència, 1464, es diu que els hospitals de Florència són vells i suficients, aptes i ordenats. A Milà, al Tractat de Filarete, es diu l'hospedale és bello e utile. Quan parla l'ús de la paraula vell, no sempre significa és sinònim de bonic, tal com podem interpretar. Bello, vell, també vol dir útil, el concepte d'utilitat, d'utilitat per la ciutat. Bello e útil, és a dir, vell i útil per a la necessitat dels malalts, dels homes, de les dones, i també d'aquells nens que neixen indirectament. Cadascú que interpreti què vol dir això d'indirectament, els nens que neixen de forma indirecta. València, 1482, en ple procés de negociació. Abans deia, a Milà, 1401, es proposa unificar els hospitals de la ciutat i no se'n surten fins al 1456. A València passa quelcom semblant. La iniciativa surt a l'entorn de la dècada dels 80 del segle XV, però no s'oficialitza fins a principi del XVI. Doncs en ple procés de fusió, de reducció dels hospitals de la ciutat de València, es diu en la present ciutat un devote solemne hospital general, devote solemne. O Lleida, 1485, en una crisi en la que l'hospital està absolutament aturat i ningú no hi ha qui posi una pedra perquè no hi ha diners, es diu els consellers municipals demanen continuar la fàbrica i obra del dit hospital tan bellament, amb la idea de bonic, però sobretot amb la idea d'utilitat, que és el que m'interessa remarcar, i que és en certa mesura també el que empra Alberti a l'hora de parlar d'hospitalia increïble. Bé, aquesta excepcionalitat, aquesta bellesa dels hospitals es pot veure i es pot resseguir de manera molt clara en l'entorn italià, especialment, que en aquest sentit són els més rics. Aquest és novament, tenen aquí novament la planta de l'Hospital de Santa Maria Nova de Florència, un hospital que té una particularitat i és que avui continua sent hospital, és a dir, encara desenvolupa aquesta funció. Això ha fet que, clar, que la major part de les estructures medievals i d'època moderna s'hagin anat destruint. Ens pot semblar un atemptat que s'hagi destruït tot això, però torno a dir, són edificis en construcció, edificis vius. Aquí passava igual, es feia i es desfeia, perquè són edificis que estan en constant transformació. Per tant, és lògic, i si això continua sent un hospital, no pot tenir la mateixa organització, la mateixa distribució que en el 1380, per exemple. Bé, en qualsevol cas, el que m'interessa és veure la part de la façana de l'Hospital de Santa Maria Nova que apareix, per exemple, dibuixada amb una bona precisió en l'anomenat Codex Rustici que es conserva al Seminari Maggiore de Florència. Bé, i veiem, d'entrada, aquest accés, aquesta nau, que és el que hem dit, el segle XIV tenia forma en L i en aquesta cronologia, mitjan del segle XV, ja tenia una forma en T. Aquesta porta correspon aquí, amb aquesta marquesina a la part superior i la Mare de Déu a sobre. A l'esquerra, l'entrada a l'església, amb una marquesina novament i un element aquí. I després, aquí un accés que seria un altre crugia, un altre mur, que seria aquest. Molt més remarcable és, en canvi, aquest conegudíssim fresc de Bicci di Lorenzo, datat a l'entorn del 1424, que es conserva sempre a l'Hospital de Santa Maria Nova de Florència, que té un patrimoni artístic espectacular. Doncs bé, té aquest magnífic fresc en el que apareix Martí V consagrant l'església de Sant Egidi, l'església de Sant Egidio, que és una església florentina, que és l'església de l'hospital, que és aquesta església que veiem aquí. El papa rebent el petó de l'Espedalingo, l'Espedalingo era la màxima autoritat de l'Hospital de Florència, que li fa un petó. Dos detalls importants d'aquesta pintura. La primera, Martí V no va estar present en aquesta consagració. Prestigi. Tanmateix, l'Espedalingo, que és aquest, que era Michele de Fuorisino, que és el promotor de l'obra, vol que hi aparegui. No és el mateix això si surt el papa o no hi surt. Per tant, la idea de prestigi és present. I, de l'altra, aquesta imatge extraordinària de la façana, que la veiem abans en el Codex Rustici, és a dir,
l'ingrés, la façana principal a la nau assistencial, i la façana corresponent a l'església de Sant Egidio. I més detalls, detalls que no podem passar per alt, que els veiem aquí al damunt, és a dir, elements que decoren aquesta porta, elements que decoren i que a més a més en algun cas s'han conservat. Aquesta és una terracota atribuïda a Dello Delli, escultor, especialista en terracota, però també pintor de la primera meitat del segle XV, el qual a més ha estat documentat també a Espanya, en concret a la catedral de Salamanca, i amb ell pertany doncs, aquesta magnífica terracota amb l'escena de la coronació que originalment estava a la façana. En l'actualitat continua estant, però és una còpia, l'original està dintre, però es conserva la peça. En canvi, aquí a l'esquerra veiem encara una altra imatge corresponent a un baró dels Dolors que en determinats moments es va identificar amb aquest baró dels Dolors també de terracota de Dello Delli que es conserva al Victorian Albert Museum, però que en aquest cas els darrers estudis han descartat, una vegada fet el seguiment de l'obra, que tot i les semblances d'una imatge a una altra, segurament no és aquesta la que estava. Clar, on dirà, però si són iguals, sí, però aquestes peces, aquestes obres podien fer, no tenia per què fer ni una, se'n podien fer més d'una. Però en concret aquesta, les tesis més, insisteixo, més recents, desaconsellen identificar-la pròpiament a la que apareix representada aquí. Bé, aquí veiem la façana actual de l'Hospital de Santa Maria Nova, després de totes les transformacions. Aquesta és l'entrada a l'església de Sant Egidio i aquí era on originalment estava aquest fresc. L'actualitat està en l'interior, en una sala, però originalment estava a l'entrada. Per tant, era el que decorava l'entrada. Recordava a tothom que l'església havia estat consagrada per Martí V, en temps de l'Espedalingo Michele Frosinino. Bé, podríem ensenyar molts altres casos, especialment en el context italià, en el que sí que hi ha una certa predilecció per la decoració de les façanes. Aquest és el... m'ajusto literalment 5 minuts i mato, a més us ho, i segurament menys. Aquest és l'Hospital del Chepo, a Pistoia, on en la, per damunt d'aquest porxo corresponent a la seva façana principal, hi ha tot un fris amb imatges novament de ceràmica, atribuïda al taller dels de la Ròbia, on estan representades les obres de Misericòrdia. Els que vingueu demà a la biblioteca a fer la visita i a veure els documents de l'hospital, ho veureu en una sala on hi ha números marcant el lloc en el que tocava doncs, estar on estava el llit. Bé, acabaré amb aquest conjunt i per insistir en aquesta idea del patrimoni de la bellesa, per no veure sols exemples italians, doncs us mostro un d'espectacular, possiblement aquí sí, l'hospital, això és una opinió personal, més bonic, més vell, un dels més vells que es conserva en Europa, és l'Hotel Dieu de Bonn, a la Borgonya francesa. No cal dir res en l'interès o en el preciosisme amb què estan resolt doncs, aquesta extraordinària coberta exterior, a com està resolt la sala interior, amb aquesta extraordinària coberta de fusta policromada, que en gran part és l'original, en gran part és l'autèntica, sortosament no s'ha cremat, ha patit obres de manteniment, de restitució de peces, però en línies generals és l'original. Avui dia presenta aquesta estructura amb aquests llits que són fruit de la musealització de l'espai, però interessa si remarcar que als peus d'aquesta nau, tornem a tenir una nau longitudinal única, sense cap columna o element que ho interrompi, al fons estava l'altar, com avui dia s'ha fet en aquesta recreació neogòtica. Doncs bé, damunt d'aquest altar, sota d'aquesta gran finestra, per res, on es trobava una obra de Roger van der Weyden. Per tant, bé, aquesta austeritat, aquesta pobresa dels hospitals és evident? Sí, sens dubte. Els registres econòmics així ens ho diuen. No tots els hospitals estaven al mateix nivell, només faltaria. Però sí que en molts casos podien arribar a ser institucions d'un gran poder econòmic i sobretot d'un gran prestigi, el mateix prestigi que li donava un promotor donar diners per a la construcció d'una capella en una catedral, per a la realització d'un retaule en una catedral, li donava, si no més, el fer-ho per a un hospital. Què millor que una de les pràctiques de misericòrdia, què millor que vetllar pels malalts. Per tant, els hospitals són també en aquest sentit un lloc de privilegi. He posat dos exemples. Si haguéssim de parlar de Barcelona,
Us puc parlar de noms com Bartolomé Ordóñez, que va treballar a l'Hospital de Barcelona. Puc parlar de noms com Guillem Abiell, que és, entre altres coses, el que va fer doncs, el claustre o tota aquesta nau en la que ens trobem. Bé, això és posterior, això és fruit de restauracions posteriors, però en qualsevol cas l'estructura arquitectònica és fruit de la concepció de Guillem Abiell. Estem parlant d'autors de primeríssim nivell que sempre d'una o altra manera, fins i tot Arnau Bargués, el responsable de la façana de l'Ajuntament de Barcelona, possiblement també va estar d'alguna o altra manera vinculat a les obres en els primers anys de l'Hospital de la Santa Creu. Bé, insisteixo que a través d'aquesta panoràmica el que volia era oferir-vos doncs, una imatge doncs, d'alguns exemples d'espais. Conscientment no he mostrat res d'aquí, vull dir, ho he fet, a lo millor hi ha un punt de decepció perquè ho he fet conscientment, perquè com demà tenim la visita, doncs, bueno, no cal repetir-ho. Demà ja ho tocarem, però penso que amb aquesta panoràmica que hem vist ara o avui, demà ens serà una mica més fàcil fins i tot fer aquest exercici d'abstracció, intentar imaginar-nos, això és gratis, però imaginar-nos com podia haver arribat a ser l'hospital en què ens trobem. Bueno, moltíssimes gràcies. I... Gràcies al doctor Antoni Conejo per haver-se cenyit també el temps. En realitat hem acumulat, si tenim en compte que hem començat un quart d'hora més tard, hem acumulat un quart d'hora de retard, per tant em sembla que és bastant acceptable. Fins i tot imagino que hi haurà la seva intervenció haurà suscitat alguna curiositat, espero que sí, alguna curiositat i per tant podem fer un torn de 10 minuts de preguntes. Novament, com es tracta de que pugui intervenir el màxim de persones, doncs intenteu ser el màxim de precisos i sintètics a l'hora de formular-les, i també agrairia la mateixa síntesi per part de les respostes. Hi ha preguntes? Un segon. Económico del hospital, el que lo promocionaba, el que en principio ponía el dinero para la construcción, porque ha dicho que uno ya estaba previsto el mantenimiento. ¿Cómo se mantenía normalmente? Bueno, sintèticament. Sí, perquè la veritat és una pregunta dificilíssima de respondre. És a dir, li puc donar dues pinzellades. La primera és, en els actes fundacionals és on s'intenta establir els capítols econòmics que garanteixin mínimament l'existència de l'edifici en una primera fase. En una primera fase que a més és especialment important perquè és la que suposa també l'inici de la construcció. Per tant, s'ha de garantir que hi hagi diners per a la construcció, però també al seu torn, mentre les primeres espais se van acabant, també perquè puguin funcionar. El manteniment és, insisteixo que la qüestió econòmica és complexa perquè a més va canviant i va derivant. Deixes testamentàries, donacions puntuals, els propis beneficis que genera les propietats de l'hospital. Un exemple claríssim i perquè en podrien donar molts. Quan es funda l'Hospital de la Santa Creu, com a resultat de la fusió, és a dir, de la reducció de 6 dels hospitals que en aquell moment funcionaven a l'hospital a Barcelona, doncs, algun d'aquests hospitals antics continuen funcionant a manera de sucursals, però d'altres el que es fa és anar venent els seus espais i dels rèdits que en treuen doncs, es destinen en part aquí. Per tant, hi ha això. No oblidem, per exemple, que la gent que moria a l'hospital, doncs, si ho feia sense descendència, doncs, els seus béns també passaven aquí. És un sistema molt complex, insisteixo que sintetitzar-ho en dues línies, però hi ha una primera donada de diners per garantir d'inici i després, clar, és constant el buscar fons de finançament. Vull dir, és una realitat que és extensible al món actual. Siempre un poco la caridad, ¿no? La caridad a veces es la excusa, ¿eh? A veces es la excusa que se utiliza para animar, ¿eh? En cierta medida, pero no es simplemente la caridad el único vehículo.
Sí, la Teresa Vinyoles. A tots els testaments es deixa una petita quantitat a l'hospital. I com que és a tots, jo penso que hi havia d'haver un manament, potser no explícit, però que els notaris, qui fos, en el moment de fer el testament, deien has de deixar-ho, si hi havia una mentalitat o una propaganda o el que sigui, com una mena d'impost voluntari, vull dir, per deixar, tots deixaven... encara que fossin 10 diners a l'hospital. Sí, això és cert, tothom, és una mena de donació, podríem dir, estereotipada, però molt poc visible en l'hospital, en línies generals, perquè és una donació tan minsa que gairebé és com un costum. Jo d'economia la veritat és que no en sé gaire o no en sé gens, però sí que tinc una dada que és prou significativa. L'hospital d'en Clapés de València, que ha treballat molt bé en Agustín Rubio Vela, amb tots els seus contes, doncs va donar una sèrie de gràfiques d'on provenien els fons, ara no recordo la cronologia, però intueixo que devem estar mitjan del segle XIV, i doncs bé, els diners que provenien dels testaments que anaven a l'hospital d'en Clapés suposaven el 3% dels ingressos. Vull dir, una quantitat en aquest sentit bastant irrisòria. Per tant, és més allò, dir, dono i així m'estic salvant l'ànima. No? Per altra banda, cal recordar, com ha dit l'Antoni i com ha dit abans l'Antoni Riera, que hi ha una altra qüestió, una és la fiscalitat i una altra, tenint en compte que, per exemple, aquests hospitals sovint són la reunió de coses, d'estructures que abans no són comunals i que aquí la cosa comença a esdevenir ciutadana, per això tots aquests elogis i per altra banda el fet que estem parlant de possiblement el primer propietari mobiliari de la ciutat al costat de la catedral. Fins pràcticament avui dia. Per tant, la doctora Terès No, és per gravar-ho, és per enregistrar. Està gravant. Una pregunta, una consideració més, diria, més de l'àmbit artístic o d'arquitectura. No sé, potser estic mal fixada, però el record que tinc dels hospitals, dels dos hospitals, el de Bruges i l'Hospital de Bonn, és el record, la sala doncs, dels malalts, és el record d'una il·luminació inferior a la dels hospitals més mediterranis. No sé si és una sensació meva o existeix una variant, és a dir, el tancament dels espais era més intens en els llocs, tal vegada més fred, i més obertura o no. No sé, potser ara faig una pregunta que potser el tipus d'obertures era igual a tot arreu, no? Però no sé, tinc la percepció de que són espais com a més tancats. No sé. No sabria dir-te, és a dir, no sabria dir-te en el sentit de restringir-ho per àrees geogràfiques, perquè clar, la generalització sobre determinats temes, és a dir, obertures, etc., no, és difícil de fer-la. No? Però, per exemple, l'hotel de Tonnerre, que he mostrat, que estem en una zona ja més o menys septentrional, té una il·luminació important, tant en els murs... Sí que és cert que és una il·luminació important, en el cas de Tonnerre sembla paradigmàtic, perquè entra la llum en la nau assistencial amb una certa importància. Però la cascada de llum que entra de la capçalera és immensament superior. Per tant, segurament aquí fins i tot hi entren qüestions simbòliques, etc. Jo aquest punt de diferenciar, clar, aquí també trobem hospitals extraordinàriament foscos. Si veiem el de l'Hospital de Santa Maria de Lleida, és d'una foscor pràcticament aterradora. Encara que queda molt poquet, però el d'Hospitalitat de l'Infant es devien veure doncs, res amb el llum d'una espelma perquè els murs no tenien ni pràcticament cap entrada de llum. Per tant, aquest punt no ho sé. Jo, per exemple, el de Bruges, personalment, fa molts anys que hi vaig estar i encara no m'hi ocupava d'aquestes coses i no tinc el record. No? Però el de Bonn, que sí que hi ha estat,
No sé, sí que el recordo mínimament il·luminat, però no sabria dir si era més fosc. O... És que potser és probable que també, si són sales que han estat decorades amb decoracions pseudogòtiques, donen de vegades la sensació més de foscor, de tapaïment, que no pas si veus una nau despullada, com en el cas de Tonnerre, no? Jo aprofitant això que deies, estic d'acord i voldria subratllar-ho perquè em sembla interessant aquesta puntualització, sobretot des del punt de vista dels que som historiadors de l'art, aquesta apreciació que ha fet en l'Antoni respecte a la major o menor austeritat. El problema de vegades és que respecte a l'arquitectura religiosa o justament com a continuïtat de l'arquitectura religiosa, de vegades és que ens oblidem que, perquè tenim aquest mite, jo almenys ho explico així, clar que jo m'ocupo d'èpoques molt anteriors, però el mite de l'arquitectura o l'art civil i l'art religiós, i en realitat en aquests moments no hi ha aquesta distinció. Pels moments que jo m'ocupo segur, i em sembla que en bona part aquí estem parlant d'arquitectura o de producció artística o d'edilícia o de promoció pública. I ja està, i és igual que sigui una església, que sigui un hospital, que sigui la casa del comú o de la vila o del que... I per tant, és lògic que respongui, en primer lloc, els criteris de funcionalitat pels quals està destinat aquell edifici. I tant funcional pot ser una església com un hospital, cadascuna en la seva especialitat. Però lògicament, després respondrà o serà un reflex del que aquella societat està produint. I per tant és lògic que no hi hagi... Potser la diferència que se m'acudia a mi és que, a diferència del que segurament en una església hi havia molts més trastos, hi havia moltes més andròmines, i, per exemple, tapissos o brodats, etc., que possiblement en un hospital no hi haurien, i per això és possible que en els hospitals tinguem més pintura, perquè efectivament, fins i tot per totes les qüestions de sanejament i de tot plegat, segurament no lliga. La cosa seria molt interessant si poguéssim veure com estava la capella de tots aquests hospitals en relació a com estaven les naus on estaven els malalts. Aquí sí que trobaríem un contrast fort entre una cosa i una altra. Però vaja, simplement per subratllar això, no? Perquè a mi em sembla que em sembla molt clar, no? Això que apuntaves tu. Tapissos, evidentment, no sé si en tots n'hi havia, però n'hi havia. Doncs mira, fins i tot ni això. A l'hotel Dieudebon, per exemple, que clar, que passa que l'hotel Dieudebon, que és amb el que hem acabat, és poder un cas molt, molt, molt particular, però amb un patrimoni també importantíssim, però en aquest cas sí, a més és fruit de la promoció artística de Nicolas Rolin i de Guingouin de Salens. Nicolas Rolin era el canceller del duc de Borgonya i eren un matrimoni fortíssim, fins i tot alguns recordaran una famosíssima taula de Jean Van Eyck on surt Nicolas Rolin, i es conserva una col·lecció important de tapissos amb la divisa dels dos, insistint, a més és que és un dels exemples més clars de promoció, perquè fins i tot les rajoles del terra també tenen la divisa dels dos, per tant, que segurament no devia ser comú, possiblement, perquè jo tampoc no, ara no em venen al cap altres llocs hospitalers on poguessin entrar, però com a mínim en aquest cas sí que era un exemple de promoció artística, doncs, sense parió. Doncs bé, crec que ho hauríem d'anar deixant. No sé si hi ha alguna última intervenció. No, ja us ha passat el torn. El claustre. És una qüestió d'enregistrament, no de sentir-te, Teresa. Que trobo molta gent, no molta, però trobo gent que deixa el llit a l'hospital. Deixen llits a l'hospital. Sí. Llavors aquesta idea de que tots els llits eren iguals, que veiem en els retaules, seria allò una mena de... Sí. De samfaina de llits, no? És molt habitual que es deixessin llits, i a més, perquè clar, és que cada cosa doncs, porta lo seu. Ara escombro cap a casa meua,
cap al meu poble, per exemple, l'Hospital de l'Infant, fundat d'aquí el nom per l'infant Pere, fill de Jaume II, quan mor en el seu testament, deixa el seu llit a l'hospital, per posar un exemple. I també aquesta idea, potser, que el llit és una cosa simplement gairebé que dormien a terra, que eren quatre posts, sí, segurament la majoria eren així, però també n'hi havia de decorats. Per exemple, això està, ens ho diu Alberti, ho diu en el Tratat d'Alberti, fa referència a llits bellament decorats, si ara no em falla la memòria, però sí que, per exemple, jo en recordo un que es conserva a l'Hospedale del Chepo de Pistoia, del qual he parlat abans, que el capçal del llit doncs, té una Mare de Déu extraordinàriament preciosa, un llit que deu ser de principi del 16 o una cosa així. Per tant, que no sols no eren iguals, sinó que n'hi havia que estaven bellament decorats, com diuen els documents, en alguns casos molt puntuals, o com en algun cas que s'ha conservat com el de Pistoia. Bé, doncs amb aquesta última observació donem per tancada la sessió. Agraïm novament al doctor Conejo, agraïm-vos a tots vosaltres l'assistència.